Sí, sí, tu també vols. La vull parir. Vull que surti d'aquí. No et preocupis, Vir. Vull sentir com baixa, com apreta, com apreto, com respira, com respira. Són pel·lícules amb les que he començat a fer cinema, però suposo que per mi era un moment d'aprenentatge i necessitava parlar de les coses que tenia més properes, no? Però no tenia un interès especial en dir, ai, mira com vivim la nostra generació, però sí que em servia d'alguna manera mirar el que tinc més a prop per intentar arribar més a entendre l'experiència de l'altre, no? No? En aquesta impossibilitat de la comunicació suposo que és el que més m'obsessiona, no? I que en el fons parla de la distància entre la gent, no? I en 10.000 quilòmetres en una manera literal, no? La distància, i en terra firme tenia que veure amb la dificultat d'entendre el desig de l'altre, no? En aquest cas dels fills, però era gairebé una excusa també per parlar de la dificultat d'entendre el desig de l'altre, en un tema que òbviament parla de moltes coses del món, i en aquest cas entendre el cos de l'altre, no? D'una manera literal. Sí, home, òbviament hi ha un punt que ens toca per edat, no? Els 30 anys doncs és un tema que et planteges, però més enllà d'això, sí que crec que és una qüestió, una pregunta que abans no es preguntàvem si teníem fills o no, simplement els teníem, no? I avui en dia és una decisió, però sí que penso que en un món on hem trencat amb la majoria de rituals, on pots casar-te i te divorcies, te'n vas de casa i després tornes, vull dir, hi ha pocs moments a la vida on et canvia radicalment i no pots fer-te enrere, no? Si penses, dius, ostres, doncs Shakespeare o les pel·lis d'Ozu, per què sempre parlen del casament? I suposo que jo crec que aquest tema per això m'interessava especialment i d'alguna manera pensar què diu del món en què vivim, no? D'aquesta societat, de les estructures socioeconòmiques que mantenim, pensava que és un tema molt significatiu més enllà de que a mi m'afecti o no m'afecti. Sí, jo la veritat és que no crec en els límits de la ficció documental, vull dir, penso que les documentals són tots ficció i que les ficcions són documentals dels seus actors també, vull dir, penso que al final és com t'apropes tu a aquella veritat que estàs presentant i aquell pacte que fas tu amb l'espectador. Com a documental tu esperes certa informació del món que acceptaràs com a veritat i a partir d'aquí construiràs les teves opinions sobre el món. No dic que no hi hagi diferències, però no m'interessen, suposo, a mi la creació. I a la vegada també, vull dir, en aquest sentit, suposo que el que hi ha de documental no és tant la història dels personatges ni res, sinó la manera de treballar, no? L'aproximació al procés que dèiem una mica de treball sobre la marxa. I per altra banda sí que és cert que m'ha envoltat aquests personatges de tot un entorn, d'un entorn de gent que s'està representant a si mateixos. Fa il·lusió veure com la gent reacciona, no? Els premis van bé perquè ajuden, en realitat, a fer la següent pel·lícula, però sobretot, no sé, suposo que sempre hi ha alguna cosa de quan has acabat una pel·lícula que ja no et pertany, llavors tu estàs ja amb la següent cosa i hi ha una mica de sensació estranya de que és algo per teu però que ja no hi has passat. Però jo crec que amb aquesta pel·li, suposo, per diverses raons, però és potser el primer cop que s'ha acabat la pel·lícula i encara m'emociono veient-la, no? Perquè normalment quan acabes la pel·lícula portes tant de temps treballant-la, muntant-la i tot, i hi ha un punt que ja estàs fart. I en aquest cas és com, ostres, bonic tornar a emocionar veient-la i sobretot veure la reacció de la gent, no?, tan forta, que és igual si volen ser mares, si no volen ser mares o pares, no, gent que no sap per què però s'emociona molt veient la pel·lícula i que els hi costa molt posar-ho en paraules, no?, i dir, ostres, alguna cosa hem fet bé aquí.